Hola, molt bona tarda. Les famílies amb nens i nenes de 3 a 16 anys ja poden fer la preinscripció per al curs 2013-2014. Tenen temps fins al 22 de març. Pel proper curs s'oferten 150 places menys a P3, però 219 més a secundària. Els explicarem aquestes dades i també l'acte de protesta que han fet aquesta nit la comunitat educativa de l'escola de Can Montlló. Primer, el sumari. Manuel Bustos ha tornat a declarar com a imputat pel cas Mercuri. El jutge l'ha interrogat per una presumpta malversació de fons de la Federació de Municipis de Catalunya que Bustos ha negat. El Terrassa guanya per 3-0 al Castelldefels i es col·loca a 5 punts del play-off. Els de Miqui Carrillo han estat superiors al seu rival i al quart d'hora ja havien encarrilat la victòria. La poesia ha acompanyat la música en el primer cap de setmana del Festival de Jazz a la Nova Jazzcava. Els concerts gratuïts a l'aire lliure han aplegat molt públic a la Plaça Vella i la Plaça Catalunya. Avui comença el període de preinscripcions escolars per al curs 2013-2014. A Terrassa, les places per a P3 s'han reduït en 150, segons la Generalitat, degut al descens de la natalitat. Paral·lelament, pares, mares i professorat de l'escola Can Montlló han passat la nit tancats al centre per protestar contra el tancament de l'escola. Les famílies amb nens i nenes de 3 a 16 anys han de fer la preinscripció per al curs 2013-2014. Es pot tramitar la sol·licitud des d'aquest dilluns i fins al proper 22 de març a les escoles i instituts i també a l'Oficina Municipal d'Escolarització. Pel proper curs s'oferten 2.645 places de P3, 1.075 a la concertada i 1.570 a l'escola pública. Representen 150 places menys que l'any passat, degut al descens de la natalitat. Aquesta reducció de places de P3 afecta només a la xarxa pública. La primera conseqüència és el tancament de l'escola Can Montlló. La comunitat educativa d'aquest centre protesta contra la mesura. Aquesta nit s'han tancat i han dormit a l'escola. Dimarts es reuniran amb la consellera Irene Rigau per defensar-la. A l'ESO s'ofereixen 2.428 places, 1.203 a la pública i 1.225 a la concertada. Són 219 places més que el curs anterior que es distribueixen entre les dues xarxes. La majoria de les preinscripcions es realitza en els centres educatius. A l'OME s'acostumen a dirigir pares i mares en busca d'informació per solucionar dubtes o per fer constar reclamacions i casos especials. Bueno, porque me documento en el ayuntamiento y me enviaron aquí para hacer el traslado de colegio de mi hijo y bueno, y a informar un poquito qué colegio me queda más cerca de casa. He ido a la escuela también y ahora he venido aquí porque tenía un par de preguntas que hacerle de sobre zonas, que no me toca un cole por zona y quería informarme un poco. El període de matriculació serà del 10 al 14 de juny per a infantil, primària i primer d'ESO i del 25 al 28 de juny per a la resta d'ensenyament secundari. La previsió és que el curs 2013-2014 comenci amb 31.032 alumnes en total, 1.000 més que en l'anterior. L'exalcalde de Sabadell, Manuel Bustos, ha tornat a declarar aquest dissabte com a imputat en el cas Mercuri. El jutge li ha preguntat sobre unes despeses pagades per la Federació de Municipis de Catalunya. Bustos ha dit que són temes de caràcter menor i que les converses telefòniques es van malinterpretar. L'exalcalde de Sabadell, Manuel Bustos, ha tornat a declarar aquest dissabte com a imputat en el cas Mercuri. Ha estat interrogat sobre unes despeses pagades per la Federació de Municipis de Catalunya. No estem en aquestes causes ni per corrupció urbanística, ni per cobrament de comissions, ni res de tot això. Són temes que converses telefòniques s'han interpretat d'una manera incorrecta i que després s'han pogut aclarir, com hem aclarit totes. Avui, unes quantes més, referència a unes despeses vinculades a la Federació de desplaçaments i de dinars i aquestes coses que són de caràcter menor. Finalment, el jutge no li ha preguntat sobre una subvenció de 25.000 euros concedida per la Federació a una fundació privada. Abans havia declarat com a testimoni la regidora d'Iniciativa a l'Ajuntament de Sabadell, Carme García. El jutge l'ha interrogat, entre d'altres coses, per la figura de l'exregidor del PP, Jordi Soriano, presumpte intermediari en la trama de corrupció. He volgut saber si, com a regidora de l'oposició, em semblava
que el tipus de, en aquest cas, relació que podia tenir el senyor Soriano, siguent també regidor de l'oposició, si era similar al que podien tenir d'altres regidors de l'oposició. A fora del jutjat de Sabadell hi ha hagut algun enfrontament verbal entre partidaris i detractors de Manuel Bustos. Terrassa celebra el Dia Internacional de la Dona amb una quarantena d'activitats durant tot el mes de març. L'acte principal es va fer divendres al Museu de la Ciència amb els periodistes i activistes pels drets humans Walter Estrada i Patrícia Simón. Al món hi ha milions de dones que pateixen que són discriminades, agredides o violades amb impunitat pel simple fet de ser dones. Així ho han denunciat els periodistes i activistes pels drets humans Walter Estrada i Patrícia Simón en una conferència al Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya en l'acte central pel Dia Internacional de la Dona. Mentre Estrada ha presentat un impactant reportatge fotogràfic sobre la situació de la dona a l'Índia, Simón ha alertat de la pèrdua dels drets aconseguits en els últims 15 anys a causa de les retallades en matèria d'igualtat. L'alcalde de Terrassa, en el seu Parlament, ha recollit aquesta reivindicació anunciant que la ciutat no farà enrere cap política d'igualtat. Els ciutadans i ciutadanes o som del tot iguals o no en som. Estem parlant, per tant, de valors, d'un valor fonamental. I crec que és possible preservar-lo encara que tinguem menys recursos, fent polítiques igualitàries, ajustant el que sigui necessari ajustar, però sense perdre mai els valors de la igualtat, de la justícia i de l'equitat. El meu compromís és molt clar, a l'Ajuntament de Terrassa no retallarem en igualtat ni entre dones i homes ni en cap altre cas. A l'acte s'ha fet entrega dels guardons del concurs del cartell que anuncia el Dia de la Dona. El primer premi, pel treball, la realitat es treu la màscara, de Belén Bach. El segon premi se l'endut Paula Plaza i el tercer reconeixement ha estat per Mònica Marcinyac. Els tres treballs han estat escollits entre 12 propostes. Durant aquest mes, Terrassa acull més de 40 activitats en col·laboració amb 28 entitats a la ciutat per commemorar el Dia Internacional de la Dona. Una altra activitat de la programació del Dia de la Dona ha estat la sessió de marxa nòrdica que s'ha fet dissabte al Parc de Vallparadís. Una pràctica que van començar a fer dones i que ara ja inclou homes. A Terrassa la practiquen un centenar de persones. La marxa nòrdica a Terrassa va començar sent una activitat pensada per a les dones com una manera de fer exercici i millorar la salut a la vegada. De fet, un dels seus beneficis és prevenir l'osteoporosi freqüent en l'etapa de la menopausa. Aquest dissabte al matí se n'ha fet una sessió al Parc de Vallparadís per commemorar el Dia de la Dona Treballadora, celebrat el 8 de març. I la dona doncs, ha de gaudir de tot, de la cultura, de l'esport, i un exemple és avui. De fet, aquest grup va començar iniciat per dones, o sigui, ja fa 2 anys, quan vam avisar de que teníem aquesta iniciativa, van ser les dones les que van començar a venir i després a poc es van afegir homes i com veieu fins ara ja tenim doncs, un grup que de vegades hi ha quasi 100 persones. Les sessions de marxa nòrdica s'estructuren en un escalfament en rotllana, un circuit de 4,3 quilòmetres seguint la ruta a les dones del Parc de Vallparadís i petits exercicis d'estirament al final. Dos instructors dirigeixen l'activitat, diferenciada en dos grups, el d'iniciació per aprendre la tècnica correcta i l'avançat per persones que fa temps que fan marxa. La de dissabte ha estat una activitat puntual, però es preveu que la temporada regular de marxa nòrdica s'iniciï a la primavera. Les dates definitives es podran consultar d'aquí uns dies al web de l'Ajuntament de Terrassa. Les escoles d'enginyeria de la UPC de Terrassa han rebut aquest matí la visita de Romain Chal. L'enginyer francès ha explicat la seva experiència a la missió Mars 500, un experiment fet a Rússia que simulava una missió al planeta Mar. Romain Chal, un dels 6 tripulants de la missió Mars 500, ha pronunciat aquest dilluns una conferència a l'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica de Terrassa. Charles ha explicat la seva experiència i els experiments dels que va formar part durant els 520 dies que va romandre tancat i els dies previs de la preparació. El 3 de juny de 2010, els 6 membres de la tripulació de Mars 500 van entrar a les instal·lacions de l'Institute of Biomedical Problems de Rússia. Durant la missió van realitzar diversos experiments i fins i tot 2 dels membres van simular un descens a Mart. L'enginyer francès Romain Chal, de 33 anys, ha reconegut haver patit alts i baixos psicològics durant els prop de 2 anys aïllat, temps que va durar la missió del Mars 500. A l'haver estat aïllats durant aquest període de temps de la resta de les coses que ens poden afectar de fora, un cop acabada la missió vam estar en quarantena.
Psicològicament, durant el procés, vam tenir els i baixos, però en general, quan vam sortir, tots estàvem força bé. Ja veurem si d'aquí a 10 anys es noten alguns efectes. Malgrat aquests problemes, en cap moment els tripulants no van voler fer marxa enrere i abandonar la missió del Mars 500. Tot i ser una simulació d'una missió a Mart, s'hi veuen reflectits molts dels aspectes d'una missió real, com ara l'aïllament, el retard de les comunicacions o les diferències culturals entre els diferents membres de la simulació, dos europeus, tres russos i un xinès. Un grup de persones han marxat des de l'estació del Nord de Terrassa aquest diumenge al matí per assistir a la manifestació convocada a Barcelona contra l'atur i les retallades. Des de Terrassa, la plataforma cívica ha volgut donar suport a la mobilització, emmarcada dins la setmana de manifestacions europees per mostrar el rebuig a les polítiques que s'estan imposant des del Consell Europeu. El tema de l'atur és un tema transversal de totes les classes socials, ni de rics ni de pobres. És un tema que està afectant absolutament a tothom. Hi ha milions i milions de persones afectades, famílies totalment desestructurades. El que fem és sortir al carrer perquè tant el govern central com a la Generalitat com a tots els estaments es donin compte de que és el moment d'entrar a l'acció i de començar a mirar de front aquest problema i buscar solucions reals. Després de la seva intervenció en el darrer ple de l'Ajuntament de Terrassa, on van obtenir el compromís del consistori d'actuar com a mediador amb la Caixa Penedès per aconseguir la cessió temporal del local del carrer Arquímedes, els defensors del casal popular L'Atzur s'han manifestat aquest dissabte pels carrers del centre de la ciutat. L'objectiu és evitar el desallotjament i fer visible la seva defensa d'aquest projecte d'autogestió i autoorganització juvenil i popular que vol ser un espai de transformació social i d'unitat popular. La manifestació ha sortit de la plaça Vella, passant pel Raval de Montserrat i la Rambla, fins a arribar al local de l'Atzur, al carrer Arquímedes. Aquest dimecres 13, els defensors del casal popular L'Atzur es concentraran als jutjats de Terrassa. El moviment cristià de joves ha recollit aquest dissabte prop de 8 tones d'aliments. Productes com oli, conserves, pasta o arròs es donaran a Càritas per repartir-los entre les famílies més necessitades. Durant tot dissabte s'han recollit entre 7 i 8 tones de menjar que es destinaran a Càritas gràcies a l'organització del moviment cristià de joves. La recollida d'aliments s'ha fet a 13 supermercats repartits en diferents punts de la ciutat i a un de Viladecavalls i ha comptat amb la col·laboració de prop de 350 voluntaris. Això ha permès recaptar una xifra rècord respecte a les anteriors campanyes. Aquesta recollida la fem cada any. Sempre la fem als voltants de Nadal, però aquest any, al coincidir també amb la recollida del Gran Recapte, vam pensar que per sumar esforços seria millor fer una altra recollida en una altra època. Segurament perquè també de gent necessitada també n'hi ha al mes de març, no? I per això l'hem fet ara. Evidentment que hi ha molta més necessitat i segurament són coses que ens hem d'anar pensant en un futur de si potser fer-la dos cops a l'any o més. La col·laboració de l'Arxiprestat de Terrassa ha estat clau per ser presents en tota la ciutat. Els militants del moviment cristià de joves se'ls han sumat voluntaris de cada parròquia i també de Càritas. Els aliments s'han portat fins a l'escola La Llar, on s'han classificat en lots iguals. Càritas és l'encarregada de repartir-los a les parròquies i entregar-los a les famílies més necessitades. Els aliments que més es demanen són productes bàsics com oli, conserves, llet, pasta, llegums, arròs i sucre. El moviment cristià de joves fa més de 10 anys que fa activitats similars i sempre han tingut molt bona acollida. I marxem ara fins a Ullastrell. Aquest cap de setmana la població vallesana ha celebrat les festes de Serralavella, una tradició que s'ha adaptat i allargat 5 dies i on els nens són els grans protagonistes. Ullastrell s'ha vestit de festa aquest cap de setmana amb motiu de les festes de Serralavella, una diada que se celebra al mig de la Quaresma. Antigament era un descans en el dejuni pels nens, que anaven casa per casa cantant cançons i recollint dolços. Ullastrell ha adaptat la tradició i des de dimecres passat fins diumenge ha celebrat l'anomenada Festa Major Petita. Aquesta és la 8a edició que es fa, diguéssim, més en el sentit de fer tota una setmana d'activitats
i el diumenge a la fira, i si és, porta 8 anys, es consolida, cada any ve més gent, cada any ve més comerciants, volen venir a posar parada aquí a la fira, cada any intentem que hi hagi moltes més activitats, per tant creiem que sí, està consolidada, i que la idea és doncs, convertir-la una mica any rere any, amb més pressupost, amb més ganes i més participació, fer-la cada vegada més gran. L'acte central de les festes és la cantada de la Serra la Vella per les cases del poble, que va tenir lloc dissabte i on els nens van poder recollir alguna cosa de menjar. Com a novetat d'aquest any, al vespre es va celebrar el primer concurs de serratroncs, on es va posar a prova la rapidesa dels participants. Durant tot diumenge s'ha instal·lat una fira de comerciants per vendre productes locals i d'altres municipis. Les parades dels restauradors han ofert diferents menús per celebrar el dinar de germanor. Els geganters també han col·laborat amb la celebració amb una cercavila pels carrers del poble. Els Minyons de Terrassa han posat fi a les festes de Serra la Vella amb una actuació a la plaça Lluís Companys. Han descarregat un 3 de 7, un 4 de 7 i un 5 de 7. Important victòria del Terrassa aquest diumenge contra el Castelldefels. Els homes de Miqui Carrillo han guanyat per 3 a 0 i es troben ja a tan sols 5 punts del play-off d'ascens. El Terrassa ja està a només 5 punts del play-off, fruit de la victòria aquest diumenge per 3 a 0 contra el Castelldefels, combinada amb l'empat del Manlleu a casa davant el Palamós. Els de Miqui Carrillo han estat superiors al seu rival i al quart d'hora ja havien encarrilat el triomf. El primer gol ha arribat en el minut 7. Javier González roba la bola, cedeix per Marc Vilajosana i el davanter assisteix a Carles Montoro, que supera Marc Ramírez de xut creuat. Vilajosana seria també protagonista del 2-0. Una acció personal seva provoca que Josué toqui la pilota amb les mans dins l'àrea. L'àrbitre, a instàncies del seu assistent, ha assenyalat la pena màxima que ha convertit Jordi Vinuesa en el minut 14. El perill del Castelldefels ha arribat més per errors de la defensa grenca o mitjançant xuts de Gilberto que Miguel Ángel ha aturat sense dificultats. El Terrassa podria haver sentenciat el partit en els primers minuts del segon temps, però als jugadors agrencs els ha faltat definir l'última passada. L'àrbitre ha anul·lat 2 gols en cadascuna de les porteries per 2 fores de joc molt clars. Ja en temps afegit, Frank Grima ha fet el tercer per als de Carrillo en una acció on ha demostrat la seva velocitat i qualitat. El marge d'error nostre és molt petit, hem de guanyar cada setmana i intentar que no s'escapin més, i bueno, això estem, no? Jo del dia del Manlleu van sortir el dilluns i vaig dir, xicos, encara no s'ha acabat això, falta molt, quedaven 13 jornades, quedaven, no? I si som solvents i guanyem partits, encara hi haurà una altra oportunitat. Diumenge, contra el Júpiter, equip que està lluitant per la permanència, el Terrassa té una bona oportunitat d'escurçar o bé mantenir la distància amb la quarta posició. I en hoquei, aquest diumenge, Can Sales ha acollit un dels millors partits de la temporada, si més no, el més emocionant. L'Atlètic ha lluitat fins al darrer minut per intentar guanyar el líder, el Club de Campo. Però els madrilenys finalment s'han emportat la victòria en un polèmic stroke. La resta d'equips terrassencs, el Club Deportiu Terrassa i la Gara, han guanyat els partits disputats. Partit vibrant, el millor de la temporada entre Atlètic i Club de Campo a Can Sales. Fins a 9 gols s'han marcat en totes dues porteries, però al final el conjunt madrilenys s'ha emportat la victòria per 4 a 5. Els de Roger Pallarol són quarts, però els tres primers ja s'allunyen. Àlex Dávila, en el minut 16, ha aprofitat un contracop de Moritz Fuster per avançar els de Xavi Arnau. La resposta dels agarencs no s'ha fet esperar i Albert Bertran ha empatat al xutar un penal córner executat per Marc Sallés. Un xut de Bosco Pérez Pla, que ha tocat un defensor local, ha situat l'1-2, però els de Roger Pallarols han establert de nou la igualada mitjançant Ignasi Guerrero. El Club de Campo s'ha distanciat amb 2 gols d'avantatge en el segon temps. Primer, Pepe Borrell afusella Cristian Peñalba, i més tard, Fuster faria el 2-4 d'estroc. L'Atlètic, però, no ha llançat la tovallola i ha aconseguit equilibrar de nou el partit. Primer, Sergi Enrique envia la bola dins l'àrea i un jugador visitant se l'introdueix en la seva pròpia porteria. I un minut més tard, Marc Pujal, en acció personal, ha fet el 4-4. El partit s'ha decidit en un polèmic estroc que Fuster ha convertit. Ells ja sabem el que tenen 3 tios, un bàsicament que és el Fuster, que ell sol és capaç de guanyar un partit. Nosaltres penso que com a equip hem sigut molt millors, però ens falta doncs, el saber transformar aquelles ocasions, que estic segur que en el play-off arribarà. A les Pedritges també s'han vist molts gols, fins a 7, entre Club Deportiu Terrassa i Pozuelo. S'han avançat els madrilenys mitjançant Ignacio Salas, però Arol Artigas de penal córner i Oriol Salvador han capgirat el marcador abans del descans.
En només dos minuts, Pep Rimbau i Marc Lara han fet el tercer i el quart pel conjunt de Marc Barrachina, però Lucas Alcaide i Alberto Abad han donat emoció en els darrers minuts. Al final, victòria agarenca per 4-3. L'important era sumar, el que passa que també ens hem quedat una mica amb el gust de boca perquè anàvem 4-1 a 7 minuts pel final i teníem el gol a baraja a favor, però bueno, l'important era sumar, un altre partit guanyat que a nosaltres els punts ens han anat molt bé i poder sortir una mica de l'última posició que ja ens tocava i agafar una mica d'aire. Amb aquest triomf, el Club Deportiu Terrassa abandona l'última posició, però la salvació està encara a 3 punts. Per la seva banda, el Club Egara ha derrotat 4-1 l'Atlético San Sebastián i es manté tercer. I en la divisió d'honor femenina, el Club Deportiu Terrassa ha guanyat el Sardinero per 3-0. Victòria també de la Gara contra l'Universitat de Sevilla. L'únic equip terrassenc que ha perdut ha estat l'Atlètic davant l'Alcalà. Aquest cap de setmana s'ha reprès la divisió d'honor femenina amb un balanç de dues victòries i una derrota per als equips agarencs. El Club Deportiu Terrassa ha superat per 3-0 el Sardinero, un rival directe en la lluita per la permanència. Amb aquest triomf, l'equip d'Alejandro Aibarrena avança a les Càntabres i se situa en novena posició amb 12 punts a 4 dels llocs de descens. Tot i dominar clarament el partit, el Club Deportiu Terrassa no ha aconseguit moure el marcador fins al minut 32 amb un gol de Chantal Giné de penal córner. El conjunt de les Pedritxes ha encarrilat el partit al quart d'hora de la represa. Una gran jugada col·lectiva l'ha finalitzada Marta Bosque en el 2-0 i a 3 minuts per al final arriba la sentència. Jugada personal de Marta Segú, la seva rematada va al pal, però Bosque atenta fa el tercer per al seu equip. Costó perquè no entrava la pelota, la portera ja esperó muchas situaciones de gol, ¿no? Y el equipo realmente estuvo a la altura y como hablábamos hace un rato, hace 3 meses que estamos preparando este partido y sabíamos cómo teníamos que jugar y sabíamos lo que iba a pasar y realmente lo supimos llevar adelante. L'altre triomf local ha estat per la Gara, que ha guanyat per 1-2 l'Universitat de Sevilla, mentre que l'Atlètic ha perdut per 4-1 davant l'Alcalà. L'equip d'Adrián Luc és 6è amb 17 punts, mentre que el d'Oriol Fèlix és 7è amb 15. Tots dos, però, estan lluny de les places de play-off. El cicle de teatre Escenes Locals 2013 ja està en marxa. Dissabte va començar la 7a edició del certamen que inclou 18 representacions de companyies locals. Es perllongarà fins al 8 de juny. La primera obra que s'ha pogut veure ha estat Jesucristo Superstar, a càrrec de la companyia La Retallada. 75 pares i mares de l'escola Roc Alabert, de la Maurina, van començar a assajar el musical per recaptar fons davant la caiguda de les aportacions del Departament de la Generalitat. Aquesta no podia pagar els 6.000 euros que val informatitzar 4 aules de l'escola. El cost de l'entrada, 6 euros, es destinarà a la compra d'aquest material escolar i 4 pissarres digitals. Jesucristo Superstar es va representar dissabte a les 7 de la tarda al Teatre dels Salesians. El grup Egar Show, de l'ONCE de Terrassa, presentarà el proper 16 de març l'obra Un Déu Ferotge, a la sala Xavi Sallent del Centre Parroquial de la Santa Creu. Primer cap de setmana del Festival de Jazz, la nova Jazzcava va acollir divendres dues propostes que combinaven jazz amb poesia i dissabte el grup Opus 5. Els concerts gratuïts han reunit molts ciutadans a la plaça Vella i a la plaça Catalunya. La poesia ha acompanyat la música en el primer cap de setmana del Festival de Jazz. Les dues apostes de la nova Jazzcava divendres de la nit han estat dues formacions que han fet recitals amb notes de jazz. Gemma Brier i Vicenç Martín, Dream Big Band, han presentat Els fruits saborosos, un recull d'11 poemes interpretats per 15 músics i una veu femenina. David Mangual, Free Spirits Big Band, ha agafat el relleu amb la presentació de Menta Diari Sonor, una antologia de David Castillo. Dissabte ha estat el torn d'Opus 5, un grup amb gran renom sorgit del jazz modern a Nova York. Els seus components han presentat a Terrassa el seu segon disc, Pentasonic. Entre la programació de concerts gratuïts a l'aire lliure, dissabte ha actuat la coral Tons i Sons Terrassa Gospel a la plaça Vella, que ha comptat amb la col·laboració de la seva exsolista Carol Inge. Diumenge, el trompetista nord-americà Body Shiu ha tocat a la plaça Catalunya. Vinc sovint cada any amb els nens perquè els agrada molt la música i bueno, sí, venim aquí a la plaça Catalunya i intentem anar al del Valparadís, al Picnic Jazz. Normalment vaig a veure els que fan a l'aire lliure. A vegades vaig al Jazzcava, també,
i en general tots, sobretot els que porten de fora, que són molt importants i que normalment no es poden veure aquí, has d'anar a Barcelona o a fora d'Espanya, no? Sí, sí, m'encanta el Festival de Jazz de Terrassa, sobretot el primer dia com avui, que és gratis aquí a Plaça Vella, sempre a mi és el primer dia de l'any que pots anar amb màniga curta, que fa sol, hi ha molt ambient, hi ha molta gent. La banda de Terrassa s'ha estrenat al Centre Cultural i al Festival de Jazz per primera vegada. El seu espectacle All That Swing, representat amb el grup de claqué Kamut Band, ha demostrat que tenen la qualitat i la solidesa suficients per actuar en grans escenaris. La programació l'han completat Jazz Jove Non-Stop amb la participació de tres grups sorgits d'escoles de música i la sessió golfa de Matthew Simon Quartet. Ens acomiadem. Recordin que la informació continua al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. Gràcies per la seva atenció i fins demà. Que passin una feliç tarda.